Algú més vol enraonar? Sí, senyor, un servidor. Si me quiere usted el favor... Jo li voldria parlar. Apártese, jo el primero. Vengo a pedirle permiso si no tiene compromiso. Que yo con un compañero que tiene la mano rota para las adaptaciones, hiciéramos traducciones de sus obras más de nota. Yo como actor, eso intento. Però vos sou català. Sí, senyor, sí. Però ja voy dominando lo siento. Como el teatro català no està de capa caída i tiene tan poca vida... Bé, però algun bé escriuran. En català? Això he dit. Sí, senyor, però no estrena. Cuando hay alguna obra buena, las estrenan a Madrid. Y por esto yo quería traducir, si llega el cas, L'Herrero de Corte y Las Joyas de la Rosalía. ¿Y a on pensa representarlas? En Barcelona, ¿eh? ¿Traduïdes? Sí, señor. Así divertidas, el público irá a escucharlas. Doncs el teatre català... Requies cantimpase. ¿Qué? Nadie se atreve. Pues ve que no tiene vida ya. No hay autores. Sí, señores. No hay teatro. Muchísimo. No hay actor. Notabilísimo. Entonces, ¿qué falta? Espectadores. Por eso todos nos vamos huyendo de hambre y faena. Y por no dejar la escena, la lengua nos cambiamos. La solución es oportuna. Canviar de lengua. Molt bé. Y dugues ne feu mal bé por no respectar-ne una. Vos n'aneu Ebro amunt i el voler representar molt parleu un castellà de municipal de punt. Deveu tenir poca traça quan de la terra s'allunya i el teatre de Catalunya ha de viure fora casa. El principal, traduccions. A l'espanyol, vodevill. No seria més senzill suplugar-se pel racon? Cap més refugi hi haurà per ell? Aquí el defensem. Som tres teatres que fem el teatre català. Sí? A on? Al Paral·lel. Hi va gent? Ple cada dia. Ho veieu? Si no podia durar aquest estrany anhel. I les empreses aquelles tenen actors de ballet? Són putinelli. Com? Què? Són traiatos de titelles. Ninot! Què dirà la gent? Pobre teatre, qui t'empara? Vaja, jo ja no tinc cara per a tornar al monument. Jo també voldria parlar. Amb qui? Oh, jo li diré, amb el senyor, amb en Claver. Sí. Doncs ja pots començar. Jo dec gratitud eterna al teu intent tan noble de voler treure'n el poble del vici i de la taverna. Gràcies. Però digues, ara el meu exemple seguiu? Sí, senyor, és allò que es diu. Ara la vida és més cara, les feines estan molt mal, les vagues, els mals entesos entre els obrers i els burgesos, comprèn? La qüestió social. I les fàbriques? Parades. I les feines? Mal pagades. I els obrers? Són al carrer. I les fortunes? Guardades. Què és el que falta? Diner. Mentida, ho proclamo jo. Diner Barcelona en té. S'ha de fer córrer el diner en lloc de tallar el cupó. Fora el més gran dels desdoros, no buscar el mercat que s'obre. Com se pot creure que és pobre qui té tres places de toros i un poble que les omplena? Poble que fa tal excés no és el meu poble. I si ho és, vull que se'n perdi la mena. El meu poble no s'enjunya. I si tal cosa ha passat, és que m'han falsificat el poble de Catalunya. Casanovas i el poeta. Teniu raó, més calmeu-vos i que segueixi l'audiència. Senyor, amb vostra llicència vull garlar-vos. Expliqueu-vos. Ans de prendre comiat i en temps que vos obrir amb unes guardes llenguit per obrirà d'un pregonament de l'avió que m'espereueix i el flaire que em fa oxir, gaudir i perir. A l'alçar el veir amb vostra lluança, car llur corrant de blasma i esblaima, el marcí endebades l'afany que m'agullona... Prou! Prou! Ninot de retaula! Tal parla d'on la veu treta! No hi ha entès una paraula! Mi senyor, és que sóc poeta. Parlo amb les normes... Jo toc! Són arrels d'aquella soca que se'n deia llengadoc. Bé, doncs això...
és llenga d'oca. S'ha de fer pàtria. Sí, sí. Som joves. Sou poques soltes. Feu pàtria imitant-me a mi i no fent el carnestoltes. Què fem per estar conformes? Vols que t'aconselli jo menys normes i més mormes quan arriba l'ocasió? Thank you.